Dai, giù che sono finite. Totes elles acompanyarán a nostres corts d'honor i nostre foller major en la presidència de l'acte. I en el moment que esta carrossa abandone la plaça de l'Ajuntament, donarem ja començament una bailarina a la comissió de Quart Colomar, que serà la primera de les 9 que passaran davant de tots vostès. El Vicent és el locutor de l'acte. De la música. El preferit, el José. Després va el André. De Peixets, també però a voltes volen coses. Qui vol un igual? Hi ha qui vol un ser. No el pots abandonar, el tens que mirar. I la vida de les sorpreses, si sorpreses de la vida que té la cançó, i a voltes ni regalats con les coses que t'hi han de passar. El dia que fan el regal, vaig sentir de vostre. Perché con le ginocchia piegate. Que se regalen a l'altre. Però els contraris mai tenen prou els anys per regalar-se les vacances. Sí, quina sorpresa! Este any me va tocar la sogra i la sogra. Però tenim el millor regal sorpresa. És el amic invisible. Un xofer per dir i per a fer un bon regal. Encara que no vas a saber mai qui és el que s'ha esforçat per a una cosa a comprar. Perquè el més important, siga que siga el que t'has acostat, i com a sempre serà l'amistat. Tots els altres regals que ens tenen com a sorpresa. Mai saps el que va passar. Serà dormidor o cagonet. Carbonet o sense gana. Pues costa saber al final el que volen. Més que sempre vale la pena. Pues quan ells estan dormint, són el millor regal del món. Com pot passar també, com els últims uns científics que no paren mai. La seva activitat sempre és incessant. No se cansen, mai estan cansats. I això no s'agota. Però com diem, sempre no es passa el mateix. Quan veiem ahir a Trucaer en el centre, és el millor regal del món. Farem també, com no, els regals per a tots els dies. Cada vegada que portar la compra, regal per pescador, que guarda el peix, regal per el dia, regal per el dia del mestre, regal per el dia del mestre. I totes les celebracions, claro, això pot faltar. Regal per el dia de la Paulana, regal per el dia de Nadal, regal per el dia de Reis, regal per el dia del comerciant, que en cas de Sant Segur, que qualsevol cosa sempre volen fer la cosa. Total, regal a tots els dies de l'any. Però el més especial de tots, sobretot de les comerciants últimament, és el dia dels enamorats. Sofàs, flors, un regal. Sabeu per estar? Doncs crec que avui dia els propietaris, els que els han regalat. El mes que vam intentar a l'hora no va enganyar ni per a res. És el món. No és un souvenir a regalar. Tenim el típic a l'Espanya. El mateix que fan els turistes, fem nosaltres, quan també poden Espanya. És els migrants que s'orienten els balls. Segur que ells han agafat moltes coses per a regalar. Ells se van de la paella, la sevillana de l'hora, i com no, els japonets, els palpitos, o de tot el fet que feu alguns tipus. I això sí, no podem dir que el regaler de ciutadania, una altra per la veïna, una altra per la iaia, una altra per la mare, una altra per la pare, una altra per la perquè si tu tens alt, no te lo dius, no has fet res. Ara el doctor, que no té que regalar, ara no té sentit, que els niños ja no s'obliden acostumats. Ara línia regaler el que porta la comunitat de Santiago, en la finca que está en la tarde de bicicleta, o que tú te seguirás una ciudad visitada, de la madre colecciona, o te regalen un portaclaus, los minutos de
puntos emblemàtics de la gran capital, el segur i la seva foto de rigor, i el selfie, per supost, o qualsevol símbol de necessitats en el diacat, i fins i tot la regalia de les vinyetes Matrioska, que si no és fort, en la que tens d'estat. Mare de Déu, una col·lecció de veritat la pols de tants regalets. Vinga, un altre més. Ara les feites de neteig, per dalt, per baix, no ni la volta. Uf, quin agotament. Així no s'escapa ningú. Mare! Sí, queden molt bonics. De tantes cosetes, només carreguen pols. Els pols després dels dies, una temporada, o com a molt un any, és segur que un això acabarà. I com no, tenim també els regals que la pagarà. Cada nit, els organismes apreciats són els de pagarà o de bon profit. A més, caldria buscar un lloc prioritzat a la vitrina per al llibre que regalem, però sí, jo crec que millor és buscar-se'ls. Però cada cosa d'aquests regalets no val la pena. A la saca, a evitar-se'ls. El televisor ja tenim prou en el poble. Els bons, les mantecades, els tèpales, les serenades de Mallorca, els miguelitos, les fulles computades, les serenades de Saragossa, els mags de Candales, segur que aquest souvenir ens seràs, que serà molt agraït. Des del taller i de regal un consell. Abans de fer els demais de la primera, que nosaltres no sabem que hi estem allà per fer una gran aula plantada. La festa és esgada, per a fins a punt, que espera que tens un gran regalet, que t'entendeix i més ells, la junta està sensible a totes les coses, un curset que tens que fer. Que si vols apretar, tenim molt de poc, un poc d'estudiar, el text final, i al final, de regar, un títol titulars. Però bueno, què fan la secció d'utilitzar? I així s'ho de valorar. Al final, un altre títol, de titulars. Que si vols vestir-te de valenciana, almenys gràcies a un concept de pentinats, que sembla fàcil, però aquí a veure qui és la saluda que fa a la primera de ratlles, a la volta que agafen les ratlles, a practicar-se a tocar. Si no, el curs no vas a provar. Que si curs, aguantat, pressupost, punt d'esquena, per a la guerra de condicions, els portadors se van a poder verificar de cop. Hasta per això, hi haurà que fer un concert. I sobretot, quan són els xiquets, tenim que ajudar-los. Ahí està el nostre futur de la pesca. N'hem que ensenyar-los a que les coses se fan i se fan molt bé. I aquest títol és molt de feina. Ja tenim un altre concert i un altre regal, molt gran. El regal d'aquest concert que li fan a Calladet és poder sentir-se com un xiquet a l'escola, fent amics i aprenent coses que mai imaginaves, compartir el temps de llibres, apunts, xerrades i diaris, encara que les edats siguin ja de naturals. De fora és molt fàcil, però inclús per a posar-lo dos anys de cabal, l'escola i les cames. I com no, regal dels sorteig. Regal més novedós que fa l'Ajuntament és pujar a la seu balcó per veure la ciutat. Sí, el sorteig de tocar. Quasi totes les falles es tenen un bombo. De boletes en els seus números ja s'han passat i de posar el sorteig. Anton, xiqueta i xiqueta. El balcó ja està ple. No tenim una bulla de cara. Periodistes, càmeres, autoritats, les màximes representants, ara també la gent del poble. Això sí que estigui cansat. Sobretot amb la municipalitat. Alguns esportistes, altres que se mos van colar, i fer flors en tots per un lloc a regar i veure la despedat. El dia que és especial, tenim un res específic. L'article 1067, la de la jubilació. Ara, ja ha arribat la tranquil·litat i l'oblidat per les dues camps, passeig, vinagre, la partida de parxís, de cartes, seguir la felicitat. El Palau de Regalats. El millor aparador per a comprar un regal el tenant del Palau, que no estem equipats, és lladres regalats. Perquè en aquesta televisió que veiem en televisió no s'escapa ni a la comptadora. Una volta d'instal·lador del sistema no capar i que tenen un favor, accepten tots els regals que valeixen el don.
pues ja, avui per avui, tots fiquem la mà. Què comptes que tindràs? Són feliços els diputats, però saps que fins i tot la corrupció t'ha afectat. Els polítics, diputats, actuen moltes vegades en forma d'ells. Al Congrés dels Regalats està a punt de començar la votació per donar solució. I la presidenta ha preguntat sí o no a la corrupció. I tots tenen clar que no, però diguem a diguem. Davant de tanta insinuació i quantitats de regals, qui és aquest espavilat que no fica la mà? Els diputats certament que voten no, per un sí. Tots quan tenen els regals. I al final, la votació sobre els prospectes moltes vegades és l'empat i altres vegades és el sí. El negar el no, que seria el que volia el sí. Ja sabem quants agraïts es poden fer a tots, que per ser l'aniversari o per les celebracions, per a fer-te una sorpreseta, per presumir de viatjar o per un diputat subordinat. Tots tenen un punt en comú. És la intriga del moment, però quan mires el paper, cadascú ja saps què fer. Esperem que hagi agradat al públic que s'hi tenim este regal que ha passat per els pocs de treball i muntat en un gran llaç. Sí, quin regal! d'aquest circ de la falla Alberic Romero. També tenim globus, que clar, no podien faltar. Globus per a posar-li una miqueta de color. També tenim el periòdic públic, que es venen al públic abans de començar l'espectacle. Tot això per entretenir i endolcir el temps als espectadors. Mireu, xiquets i majors, mireu quants colors. Són els pallassos, personatges que no viuen la realitat, que tot està bé per a ells, que ens entretenen i no ens deixen veure altres problemes reals. Che, ells són els nostres polítics de torn, els nounats Podem i Ciutadans i els més veterans com el PSOE i PP, amb els seus colors inconfundibles, morat, taronja, roig i blau. Però ells que venen qui són? Els mags. Ells que apareixen i desapareixen sense que s'adormen, sense que s'anem dels seus trucs. Ja està. Estos són els de les famoses portes giratòries. Deixen el govern i s'han recol·locat en entitats dominades pel govern, com Telefònica, Imelsa, Iberdrola, etc. Per això la Deconí i la Xistera i els Ligordo són els soldassos que cobren. Che, uns altres vigors. Per la compra veiem nostra primera figura. Una dona fent equilibri intentant arribar a finals de mes on per una part sospesen les factures i despeses per a menjar i per altra els ingressos. Que complicat de ver. La pregunta que es fem és, arribarà o no arribarà? I a continuació us mostrem el nostre circ. Primer de tot, els nostres governants. Els forçuts som el poble que arrosseguem els desastres del banc de València, també la Caixa, la ciutat de les arts i les ciències, la Fórmula 1, Benes Events, etc. I arribem a la segona figura, el fakir. Assegut sobre una catifa de pitjors, surt el fakir amb un punyal de la mà i al costat un pitxer amb els punyals de la corrupció valenciana.
La Taula, Imelsa, Gürtel, Montseganes, etc. Tots són alegries per al poble valencià, però pareix que sempre són propietaris de les bones notícies els mateixos. El repartiment no arriba per a tots. I a continuació arriba